Que calla, diari. Éxito del carnet por puntos. Menos atascos. Menos atascos. Ja, mira, quina patxorra porta Ise de davant. No li veig més que la gorra i el cap no arriba al volant. Ja m'ha fet 4 frenades. Es coneix que vol parar. Va distret mirant les plaques dels guals o puc aparcar. Altra frenar i a l'esquerra. El tio no fa senyal. Deu pensar que en esta guerra d'ell li sua el pardal. Quina cua està formant. I ho veig pel retrovisor. Uns quants ja li estan pitant i el taxista es veu nerviós. Recollons, altra frenar. Quasi me'l trague de colp. Ni una senya, ni una mà. A este mal tros de meló, encara que xafa el pedal, no li funcionen els estops. Ja pareix que va aparcar. Un intent. 2, 3, 4. Golpeja el que té davant. Releu. Això és un desastre. Parant al seu costadet, fent gala de bon humor, el saludí cordialment. Bon dia. Ja es troba bé? Com que bé? Que estic malalt? Que no em reconeix? Si estava jo a l'hospital, al costat de vostè, jo aprimant-me per la greix i a vostè amputant-li el braç. Diu, està vostè confundit. A mi mai res m'han tallat. Mira el braç, el tinc així sencer i el puc manejar. Doncs, si el té, faça bon ús per a frenar i girar, no es traga del nas més cucs i fa senyals de senyals. Serà cara de parrús? El tio es queda clavat i jo me'n vaig. Ben a gust. Ai, levante, levante, levante. Ai, senyor.